No, l'has de baixar una mica més, Toni. La baixes una mica més a la llarga. No li posis David, no. No, ja ho feies bé, però baixada, Baixa-la. Munt. Has vist en Mec? Com? En Mec, si l'has vist. Avui l'he portat. M'he comprat un gat, en Mec. Què vols dir, el Mec? Ui, Tu? No, jo el sento. Fa estona que estic pensant que tu m'amagues l'ou, que m'amagues alguna cosa. M'estàs amagant l'ou, tio. Jo que no t'amago per cap ou ni t'amago res. Fa estona que et veig aquí. Que no t'amago res, que el busco. Jo no t'amago res, jo busco el gat, en Mec. El sento però no ho he trobat. Bueno, deixa el gat, però tu m'amagues alguna cosa, m'amagues l'ou, m'estàs amagant alguna cosa. Com vols que t'amagui l'ou, jo? M'estàs amagant alguna cosa, ho noto. Guaita'l. El sents? Sí. On és en Mec? És Mec, crida'l. Mec. Vine. Guaita'l. Vine. Fes-li així. Vine. Fes-li així. En sèrio que no m'amaga res? No, però fes-li perquè fa estona que et miro i és com si portessis alguna cosa. Però com vols que t'amagui l'ou, jo? M'estàs amagant l'ou, tio. No estic d'anar a amagar l'ou si estic buscant un gat. No puc pas amagar l'ou si busco un gat. M'estàs amagant alguna... Fes-li així. Vine. Gatet, com es diu? Mec. No, gatet no, Mec, es diu Mec. Però m'amagues alguna... Com vols que t'amagui l'ou, jo? Jo no t'amago l'ou ni t'amago res, jo busco un gat. Fes-li així, a veure si el trobem, que l'he perdut, cony. Ja, amb tots els respectes. Però tu m'amagues alguna cosa. Jo no t'amago res, m'estàs amagant l'ou. No t'amago res. I tant que me l'amagues. Crida'm Mec, home. Vine, Mec. Crida'm Mec. Ai, ara anava a fer com els gossos. No, així, crida'm Mec. Ja ve. I guaita'l. Li foto? Sí? Sí, fota-li. Quarto de les rates. Tenim a l'altra banda del fil telefònic a punt per donar el quarto de les rates la Helen Tendido. Helen, amiga? Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Aquí tancaràs el quarto de les rates aquesta setmana? Aquesta setmana tancaré a tots els mitjans de comunicació en general, o sigui, sobretot els televisius. Sembla que cap de setmana no hi hagi una cosa que hagi de tenir repercussió. Hi ha un partit que hauria de ser notícia i jo a la tele no he vist gaire repercussió en aquest aspecte i m'agradaria que si hi ha un Barça-Madrid, hòstia, no sé la tele a què espera per fer la notícia. Bé, aquesta setmana portem un tema molt peculiar, un tema entranyable per mi. La Helen Tendido ens ajudarà, Ramon. Estem parlant d'una frase... Escoltem primer, sí que és la frase per posar-nos amb antecedents i ho entendrem. Quan parlem d'hàbits alimentaris saludables, volem dir menjar de forma conscient. I convé fixar-nos en les nostres senyals fisiològiques. En aquest punt cal diferenciar entre la gana física i la gana emocional. La primera és gradual, permet pensar, triar el menjar, deixar de menjar quan s'està saciat i no s'associa a la culpabilitat. La gana emocional és sobtada, urgent, es fa de forma automàtica, sovint lligada a alteracions emocionals i s'acompanya de sentiment de culpa. Cal conèixer aquestes senyals per canalitzar possibles emocions de forma adequada i no a través del menjar. Vida sense carn de vedella, greix de porc, salsitxes o formatge pudent és una vida paleolítica, una vida sense cultura, una vida sense la cultura gastronòmica d'Europa. Helen, què en penses al respecte? Ramon, teniu alguna noció? Què és per vosaltres la vida amb els hàbits alimentaris saludables? O, per contrari, us agrada la carn de vedella, la grassa de porc? Endavant, Helen. No, parla, sisplau, així... Sí? Només et faig quatre petites referències. Jo penso que cada edat té la seva alimentació, de xics llet i basta. Llet? Llet i basta. De marrec, xutxes, Coca-Coles, fartes i dònuts. Fartes? Fartes. D'adolescents, burgueses i bocadillos. Burgueses. De grans, fartaneres i arròs. I de vells, papilles.
Gel entendido. Tu tens alguna noció, algun criteri, això? Sí, i tant. O sigui, la noció... Jo no m'agrada contradir ningú, però crec que el senyor Ramon s'equivoca. O sigui, és a l'inrevés. De marrec has de menjar el que et donin i ja de gran és quan tu pots tenir llibertat per poder menjar sa, saludable, llaminadures i tot el que vulguis. O sigui, tu de petit menjaves el que et donaven. I si no tu menjaves, et donaven igualment una hòstia, no? Equilibrada què vol dir? Què vol dir? Poc i abundant o molts i picar? Picar. Picar. Pots aprendre molt d'una persona quan comparteixes el menjar amb ella? O sigui, estàs menjant, estàs amb una música relaxada, amb unes espelmes, i t'estàs fotent un bistec de vedella, una mica de grassa de porc, el que deia la frase del mestre Tites, unes salsitxes. Pots aprendre molt d'aquella persona si la veus menjar les salsitxes? Sí, segons com mengi, sí. Jo he après que hi ha gent que és molt porca menjant. Però porca en el sentit positiu, no hi ha un altre sentit. Els vegetarians podríem dir, Ramon, que són enemics de tot lo bo, tot lo decent de l'esperit humà, o no? O és al revés, els vegetarians són els que tenen la raó? Clar, què porta greix? Què porta fibra? Si et menges mig metre, per exemple, no sé, de celgues... Llancem preguntes a l'aire. Tens fibra 15 anys? Exacte, llança preguntes. Per exemple? Helen, llança una pregunta. Per l'entesa. No, jo dic que els vegetarians haurien de vigilar una mica, perquè en realitat, saludable. Jo he vist cat, vaca, i menjar vegetals saludables, estan totes gordes. I a més, quan tu estàs menjant coses vegetals, estàs traient menjar a certs animals. O sigui, un vegetarià el que fa és fer mal a la natura. Per què li treus menjar a un conill? Si tu et menges l'enciam, la pastanaga dels conills, què menjaran ells? Clar, rates. Els fosfats què són? Què és una dieta rica en fosfats? Fosfats? Què són? Els fosfats és el que tiren als camps. No. Helen, explica'ls què són els fosfats. Els fosfats és el que... Una dieta rica en fosfat. El fosfat és el que tiren als camps. A mi no m'agrada la contrària, Ramon, però estic amb... O sigui, el fosfat és el que tires tu per matar. No. Aquí us equivoqueu, perquè, per exemple, una dieta rica en minerals, què menges? Et fots les pedres? No, contesteu-me. Et fots les pedres? Però no llencis preguntes, contesta-les. Jo, quan no les sé, les pregunto. No, però busca-ho a la glipidècia. Del Webia. O sigui, fosfats, minerals que es fiquen a l'aigua per matar animalons que es mengen les plantes. Suposa aquí, ho estic buscant ara en directe. Tu t'has pres mai una dieta rica en fosfats? Les dietes no es prenen, o sigui, les dietes t'indiquen el que t'has de prendre. O sigui, què és prendre's una dieta? Què m'estàs dient? Que he de menjar-me el full on posa la dieta, el full que m'ha donat el metge? Que tu llegeixis i veuràs el ric en fosfats que són els aliments. Hi havia el gran xef Anthony Bourdain que deia: el teu cos no és un temple, és un parc de diversions, un parc d'atraccions, disfruta del passeig. Estaríeu d'acord amb això? Sí, home, disfrutem del passeig, això del menjar modern que fa el Ramon el que està proposant, de menjar saludable... Menjar pedra. De menjar... Sí, menjar pedra, és el que acabarem fent, els modernos aquests. El Ramon té, clar, menjar o llepar, perquè tots els animals, hi ha animals que busquen, no sé si vosaltres heu vist mai algun reportatge d'aquests, que hi ha inclús cabres que busquen els fosfats, que vosaltres esteu antifosfats, i els minerals van a les pedres, llepant-les, les llepen, perquè els n'hi falta. Sí, i els gossos també et llepen a tu la cara perquè sues si tens sala. Bueno, doncs sí, si vols sí, però no, home, no. Quan veieu una persona preparar una truita així, que va això... Para, una truita de què? De fosfats? No, d'ous, que va fent... Ja no sé de què parlem. Això dona a entendre molt sobre el seu caràcter, la manera que fa la truita? Sí, per mi sí. Sí, per mi també. Jo m'estic imaginant el Ramon batent la cascarilla de l'ou, saps? O sigui, la part groguenca no, la part blanca de dintre no, la taronjeta, no, el de fora. Aquest tio va el de fora i ho llepa després. Val la pena viure sense carn de porc, grassa de porc, salsitxes i formatge a pastós? Ramon, has de dir? No, endavant. Home, si ho compenses, sí. Bueno, pues si no prens salsitxes, però prens un bon Red Bull de bon matí, pues t'ho compensarà. Red Bull? Sí, Red Bull, bueno... És bo per la salut un Red Bull? Sí.
En quin sentit, Helen, entendido? En quin sentit? Un Red Bull està ple de minerals, o sigui, és una beguda ple de Ara fosfats. sí que diu I en bestieses. saus? Ara sí que diu bestieses. Digues. Ramon, digues. Ara sí que diu bestieses. Si hi ha sals minerals amb el Red Bull... Aquí sí que n'hi haurà. I tant, Veus? de tota mena, Veus? o sigui, de les que llepen les cabres. Aquí Hi sí ha que moltes cabres que van llepant pedres i Aquí sí que el que n'hi busquen ha. és el que tenen al Red Bull. Sí. El Red Bull ve de les cabres que llepen les pedres. Escolta. És ben bé que és.